Soc Pepe Domenech, vaig estudiar Enginyeria Informàtica a la Universitat d'Alacant i ara estic estudiant un màster en Ciència de Dades a la Universitat de València i al mateix temps estic, a través d'una beca High Intro, col·laborant amb l'Institut d'Investigació en Intel·ligència Artificial. Una beca High Intro és una beca que et permet col·laborar en un institut d'investigació del CSIC si eres un estudiant de màster o d'últim any de grau i és el primer pas dins de la investigació. Jo concretament el que estic investigant és sobre un corpus del Departament d'Educació d'ací de la Generalitat de Catalunya sobre les competències educatives. El que volem és relacionar mitjançant mètriques semàntiques les competències educatives amb les competències que demanda el mercat laboral a través de les pràctiques d'empresa o de la formació dual, en el cas de l'FP. Em pareix una oportunitat molt bona per a introduir-me en el món de la investigació, per a contactar amb investigadors de tota classe. A mi, concretament, m'està ajudant a investigar, valga la redundància, o a aprendre en la qüestió de processament de llenguatge natural i de similitat semàntica. La meva experiència amb l'IA ha sigut molt positiva i molt bona, la veritat. Jo, concretament, per tot això del Covid, he estat en modalitat telemàtica fins a fa uns dies i ara he vingut ací a l'institut a conèixer l'institut i a conèixer els meus tutors en persona, però l'experiència ha sigut molt agradable, tant en forma telemàtica com presencial, i molt enriquidora. Però ara mateix sí que veig possibilitats prou grans de seguir i fer un doctorat amb l'institut i seguir formant-me. Jo als propers estudiants d'una beca com la High Intro els recomanaria 100% que aprofitaran la beca, que es presentaren i jo sí que recomano apuntar-se, intentar-ho i que val totalment la pena per a donar el primer pas a la investigació i després que t'agrada pots seguir i que si no t'agrada ja has provat una cosa, pots seguir un altre camí, no hi ha cap problema, però és una molt bona oportunitat per a provar aquest camí.